Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. Al llarg de la història s'han inventat molts vehicles que després aquí s'han deixat de fer servir. Per exemple, els zeppelins, les motos amb sidecar o els troleibusos. En canvi, altres mitjans d'una determinada època reneixen perquè continuen sent vàlids, com per exemple els tramvies. Aquests tramvies centenaris tenen uns nets que estèticament no se'ls assemblen gaire. Aquests, però, continuen funcionant com els clàssics, amb electricitat, sobre raïls i sense contaminar. Sabies que aquest és el tramvia elèctric més antic de l'Estat? És el tramvia blau. Es va inaugurar el 1904 i als caps de setmana encara funciona. Els vehicles antics com aquest tramvia les prenen molt romanticisme. Estan tan ben conservats que t'hi asseus i sembla que retrocedeixis en el temps. Els primers tramvies funcionaven arrossegats per cavalls o mules. A Barcelona n'hi va haver d'aquests a partir del 1872. Anys més tard van arribar els de tracció elèctrica. Els tramvies són trens lleugers de superfície que circulen pels carrers d'àrees urbanes. Excepte a l'Europa central i de l'est, on els tramvies s'han mantingut, a la resta de països europeus es van anar suprimint perquè es creia que molestaven a la circulació dels cotxes i que els cables eren poc estètics. Però ara es tornen a implantar perquè s'està demostrant que és un mitjà de transport ràpid, puntual, confortable i net. Em dic Joaquín Jiménez, soc inspector del tramvia i del tema bitllets controlo molt. La feina de l'inspector ens agradaria que la trobessin sobretot necessària, perquè si no n'hi hagués els inspectors la línia estaria una mica abandonada. Sobretot li explicaria a la gent que no valida el seu bitllet que això és un greuge comparatiu sobre la resta del passatge que sí que ho fa, serveix perquè les instal·lacions estiguin correctes, que n'hi hagi un manteniment i que si ningú fa els deures de validar el bitllet, llavors no n'hi hauria en transport públic. Atenció! Aquest senyal m'avisa del perill per la proximitat d'un encreuament amb una línia de tramvia que té prioritat? Esclar, els vehicles que circulen sobre raïls tenen prioritat de pas sobre la resta d'usuaris. Així que m'espero a creuar fins que el semàfor es posi verd. Si no hi hagués cap semàfor ni barreres, només creuaria un cop m'hagués assegurat que no s'apropa cap tramvia. I mai em quedaré aturada sobre les vies. Quin mal rotllo si això em passés. Em trec els auriculars per sentir arribar el tramvia. Són tan silenciosos que si portes la música una mica forta pot ser que arribi i ni t'adonis. A més, són vehicles moderns, pensats perquè hi pugui accedir tothom. Per dins són espaiosos i amb molta llum natural. I com que van amb energia elèctrica, poden circular per vies urbanes sense molestar els veïns. Els tramvies són menys sorollosos que un autobús i alguns consumeixen menys que el metro. Prenen l'energia elèctrica de les catenàries. Aquesta energia no es perd ni durant la frenada. Quan els combois s'acosten a un semàfor que els impedeix el pas, els motors dels trens absorbeixen l'energia cinemàtica que sobra i l'envien al tren més proper que està arrencant i la necessita. Els conductors diuen que el funcionament d'un tramvia s'assembla al d'un ciclomotor, però que s'ha d'estar molt atent a la circulació dels vianants i aprendre les tècniques per frenar i arrencar suaument. A mi en el tramvia em relaxa. Quan surto de casa penso que aprofitaré el viatge per fer feina. Però després, amb aquestes finestres tan grans, passo dels apunts i em penjo mirant la vida fora del tramvia. Com que també m'agrada caminar, he baixat una parada abans. Així faig una mica d'exercici fins on he quedat amb la Rosa. Necessito més estona per arribar, però és qüestió de ser previst amb el temps i considerar les teves cames com el mitjà de transport més eficient i barat del món. Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.